és una de les articulacions que amb més freqüència és atacada per l'artrosi. La primera mesura terapèutica serà perdre pes. Recorda que el genoll és una articulació de càrrega. L'exercici físic pot ser de molta utilitat, estabilitzant el genoll sobretot si treballes la musculatura que l'envolta. Te proposem exercicis. En el primer utilitzaràs un coixí col·locat d'esta manera i contrauràs les cames com si pressionares el coixí cap avall. Mantén la contracció uns 6 segons i relaxa el doble de temps. Torna a repetir la contracció i relaxa el doble de temps. Fes 10 repeticions diverses vegades al dia. En el segon exercici treballem també el quàdriceps. Començarem flexionant el turmell. En la cama amb contracció pujarem cap amunt fins al teu límit, no passant dels 90 graus. Mantén uns segons i poquet a poquet baixa la cama quan estigues baix, relaxa-la. També fes 10 repeticions diverses vegades al dia. Recorda que l'exercici físic protegeix les teues articulacions i aliviarà el teu dolor. Ajuda't!